Saps que les associacions, falles, AMPes, clubs esportius, etc. ara han de fer l'impost de societats? Fins aquest any no és que tota aquesta mena d'associacions no tingueren l'obligació de presentar i, en el seu cas, pagar l'impost de societats. De fet, n'hi havia rentes exemptes i no exemptes, però la llei preveia una sèrie d'excepcions que deixava fora la majoria d'agrupacions, atès que l'escassa entitat i volum econòmic desaconsellaven aplicar-los el fet impositiu. Tanmateix, ara, amb la reforma efectuada amb la llei 27 del 2014 de 27 de novembre que reforma l'impost de societats, s'ha eliminat l'article que preveia aquestes exclusions. Així que ara sols queden fora aquelles que estan recollides a l'article 2 de la llei de mecenatge i que bàsicament, encara que no exclusivament, ve referida a les associacions declarades d'utilitat pública, a les fundacions o a les orientades a la cooperació. Les exclou perquè estar en qualsevol d'aquestes situacions ja té unes exigències de comptabilitat, de fiscalitat, de tindre en ordre els llibres de registre de socis molt exigents. Per tant, no té ningun sentit aplicar-los la norma per a fiscalitzar-les. A la resta, ara caldrà que complim amb aquest impost de societats. A la web de l'Agència Tributària n'hi ha informació d'aquesta reforma. És una informació esquemàtica, com és habitual en l'agència, i per supost no és vinculant, però vos pot servir d'orientació com a comparativa de la situació anterior i l'actual. Entreu al blog i puntgeu sobre l'enllaç que vos deixa si voleu ampliar aquesta informació. Quan la norma ha entrat en vigor aquest 1 de gener del 2015, la primera vegada que caldrà complir amb l'impost serà el 2016. Funciona com l'impost sobre la renta. Per això implica que la comptabilitat, igual que en el cas de l'IRPF, tenim que tindre la NOTRe en el període anterior, és a dir, en el 2015 és quan tenim que començar a dur la comptabilitat i organitzar tota la paperassa per a que el 2016 no ens duga una desagradable sorpresa. A la premsa s'ha publicat que les queixes de les associacions poden fer que el govern reforme la norma. No seria la primera vegada. Si recordeu, en el cas de la prohibició de que els clubs de jubilats o les associacions tradicionals, com en el cas de Carcaixent, l'Espardenyot, no pogueren mantenir la tradició de jugar al bingo o sistemes de jocs semblants, no és que no pogueren, és que se'ls obligava a tributar i per tant feia inviable mantenir el joc, va tindre que ser reformada davant de l'absurd de la situació que la llei havia creat. Ara a la premsa s'ha publicat que les associacions han aconseguit forçar que el ministre diga que si no tornara a la situació anterior és possible que se posi un límit econòmic, es parla d'un volum anual de 50.000 euros, que faria que la majoria de les agrupacions, de les associacions, quedaren novament fora de l'impost de societats. Tanmateix, això no són més que rumors. Per tant, el que ara tenim és una norma que previsiblement ens obligarà a pagar o, com a mínim, presentar l'impost de societats l'any 2016. Jo no soc fiscalista i, per tant, en aquesta matèria tan específica no puc ajudar-vos, però us dono el mateix consell de sempre. Consulteu una persona de la vostra confiança, una bona professional, i no abandoneu l'assumpte per a evitar una desagradable sorpresa l'any vinent.